I l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes promou un programa de formació i inserció entre els joves de les Roquetes amb la intenció d'incentivar-los a reprendre els estudis a aquells que no han acabat l'ESO. Es tracta del nou curs de perruqueria i estètica que ja disposa d'aules habilitades per desenvolupar les pràctiques dels alumnes. Tant aquesta nova oferta formativa com la resta que s'ofereixen dins d'aquest marc ja han omplert totes les places que s'oferien a les preinscripcions. L'Institut Alexandre Galí oferirà també una nova línia de formació de grau mitjà en imatge personal que espera ser la continuació d'aquest PFI. Les instal·lacions del nou programa de formació i inserció que ofereix l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes a les Roquetes ja estan preparades per començar a rebre els alumnes del curs de perruqueria i estètica. Han estat adequades perquè els alumnes puguin desenvolupar les pràctiques d'aquesta nova formació en imatge personal d'un curs que pretén ser un pont pels joves que no han acabat l'ESO però que volen cursar en grau mitjà. Aquesta formació és una formació que permet una certificació de nivell professional 1, és a dir, la més bàsica, però que certifica que tant els alumnes de cuina com els alumnes de vendes, d'auxiliar de vendes, com els alumnes d'auxiliar d'imatge personal, doncs presenten, han fet i saben fer una sèrie d'accions que estan relacionades amb la seva professió. Per tant, hi ha una finalitat, hi ha un objectiu finalista en tot això, i és que els alumnes puguin entrar a treballar amb coneixements de les matèries corresponents. Hem apostat per primer posar en marxa un programa professionalitzador per a aquells nois i noies que no hagin acabat l'ESO amb una titulació i en canvi necessitin per aquest món laboral tenir una especialització, una professió, i hem començat per aquest PFI, que li anomenem de perruqueria i estètica. Aquest és un primer pas per a aquells nois i noies que no han acabat amb la titulació d'ESO, però que tindran l'oportunitat de continuar en el seu recorregut de formació en el propi municipi i en aquest cas a l'IES Alexandre Galí amb un cicle formatiu de grau mitjà. Aprovar aquest PFI dona l'acreditació per poder matricular-se després al grau mitjà que enguany, també com a novetat, es pot fer a l'Institut Alexandre Galí de les Roquetes. Aquest grau mitjà se suma a la resta de graus que ja ofereix aquest institut relacionats en l'àmbit sociosanitari i assistencial que cada vegada són més demanats. La formació professional ha adquirit més reconeixement dins l'àmbit educatiu per les sortides laborals que ofereix. Les empreses cada vegada tenen més en compte aquest tipus de formació a l'hora de contractar nous treballadors. La formació professional realment es va veient les possibilitats que ofereix, no tan sols en el que fa referència al món de l'ensenyament, sinó també a nivell de les empreses, no? La necessitat que tenen les empreses de tenir persones formades, persones preparades, perquè això també beneficia el propi desenvolupament de la pròpia empresa. L'oferta formativa que ofereix l'Institut Alexandre Galí vol donar resposta a les necessitats que se situen en l'entorn, oferint oportunitats de futur als joves del municipi.